Aquí teniu el projecte que hem estat treballant aquest tercer trimestre. Els timbalers han après moltes coses d'aquests animals i, com podreu comprovar, s'han esforçat molt per realitzar el que veureu a continuació. Esperem que us agradi. La nena ha triat el seu animal preferit. Hem posat els animals al nivell. Hem fet la votació dels animals de la granja. I hem votat tots. 11 nens han votat. A cavall. Nosaltres sabem moltes coses de cavalls. Què sabem dels cavalls? El cavall viva de la granja. Els cavalls mengen. Els cavalls mengen herba. Els cavalls juguen. El cavall colen. El cavall fan i... El cavall corren així. Els cavalls tenen pèl per aquí. Els cavalls salten. Els cavalls tenen unes sabates. Els cavalls tenen potes. Els cavalls fan... La llampulla a dalt del cavall. Els cavalls tenen cua. És a dir, fa slo. Els cavalls ballen. Els cavalls comen gespes. El cavall corre molt. Els cavalls fan pipi. Els cavalls fan caca. Els cavalls comen herba amarillo. Els cavalls poden ser de diferents colors. De color marró claret i de color marró fosc. De color Els taques. de color negre o gris. Els cavalls no són de color rosa, no són de color verd, no són de color blau. Només en les pel·lícules. Els cavalls aborda les carreres. Els cavalls caminen pot a pot. És la fauna titeta malati. El galop va molt ràpid. Mireu com ho fem. Caminant, caminant. Al trot, al trot, al galop. Els cavalls, soroll i la boca. Ens podem escriure amb la letra I. Els cavalls fan aquest soroll seria un ratllar. Els cavalls raimillos. Ja, cavalls. Els cavalls tenen llei. Els cavalls tenen la tendresa perquè mengen herba. Nosaltres també dents. Tenim 4 dents punxats. Mengem carn i madura. El cavall come herba seca. Els cavalls mengen pinso. La palla la necessiten per dormir. Hem après la part dels cavalls. A la cua tenen molt pèl. La clinera és el pèl que tenen. El toll. El tall té 4 potes de la nina. El llom és la seva quena. El gat té una orella, a ull i a nas. Els cats són els seus peus. El musell i mogu el cavall. El Marc ha vingut a l'escola. I el Marc va portar moltes coses. Videu. Això serà. Això serveix per a los cavalls, per al teu l'aigua, quan les dutxa. Aquest raspall per pentinar-los. Aquesta cosa és per hallar-los. Això és una ferradura.
Les sabates dels cavalls són les ferradures i les ferradures són el casc. Amb aquesta eina traiem la brutícia del casc del cavall. La persona que va a dalt del cavall es diu Janet. Voleu conèixer la família del cavall? La aigua és la mama. El terreny és el pare. El poltre i el fillet. Els poltres neixen de la panxa de la mama. Nosaltres també neixem a la panxa de la mama. Els cavalls viuen a la granja. Tornen a les quadres. Hem fet un experiment. Hem aguissat la soda de l'empati. Hem tapissat amb els natapeus. Després hem posat la ferradura del cavall. La meta penyada. Tenen forma de tabata. La penjada de los cavalls tenen forma de ferradura. Clop, clip, clop, fa el meu cavall negre. Clop, clip, clop, fa el meu cavall blanc. Clop, clip, clop, galopa, galopa. Clop, clip, clop, i salta i estop. Té la panxa molt rodoneta i una piga a la punta del nas. Menja herba, remena la cua i passeja amb mi per al prat. Clop, clip, clop, fa el meu cavall negre. Clop, clip, clop, fa el meu cavall blanc. Clop, clip, clop, galopa, galopa. Clop, clip, clop, i salta i estop. Que m'abruten els cavalls. Els cavalls vanilles em fan Els cavalls fan quan estan cansats. Els cavalls tenen la grimera i el seu cabell. Els cavalls porten ossos. Els cavalls tenen dents netes. El peus del cavall és el casc. El que va al dalt del cavall se'n diu Janet. Els cavalls tenen cua. Els cavalls són mamífers. Neixen de la panxa de la mare. Els cavalls galopen i van molt ràpid. Hi ha una enya que es va treure el casc. La brutícia. El cavall cola molt. Els cavalls mengen herba. Pinso. Es pentenen amb un tapa. Els cavalls tenen modelques al nas i la boca. Els cavalls són de color marró, gris, blanc. Els cavalls tenen caps. Hem après a dibuixar
una cosa. Els poltres neixen de la panxa de la mama. El traite de la loda. Les mames es diuen el cavall, el galop. El cavall, dutxant, aigua, fita. El fill del cavall es diu poltre. Una cabra. El projecte del cavall. Moltes gràcies a tots i molt bon estiu!